Després de diversos mesos de treball experimental, havia arribat el moment de respondre a la pregunta principal del projecte. L'antiga mina de Valdeperillo presenta indicis d'alteració de la pirita? La hipòtesi inicial plantejava que la pirita de l'explotació minera podria estar oxidant-se amb el pas del temps i alliberant compostos al medi. A més, a causa de la proximitat del barranc a l'antiga mina, part d'aquests productes d'alteració podrien incorporar-se a l'entorn. Per avaluar aquesta hipòtesi, es van realitzar 5 anàlisis experimentals diferents. L'anàlisi granulomètrica va mostrar una proporció lleugerament superior de partícules fines a les mostres de Valdeperillo, compatible amb un major grau de fragmentació física. La determinació de densitat va revelar valors inferiors a les mostres de Valdeperillo respecte a les de Navajún, fet que suggereix una possible pèrdua de compacitat associada a processos d'alteració. L'assaig d'humitat i volàtils va mostrar continguts molt baixos en ambdues mostres, tot i que Valdeperillo va presentar valors lleugerament superiors. Les determinacions de ferro van indicar continguts una mica inferiors a les mostres de Valdeperillo, mentre que les anàlisis de sofre van mostrar resultats lleugerament inferiors als observats a Navajún. Tot i que cada assaig per separat aporta informació limitada, el conjunt de resultats mostra una tendència coherent. En comparar conjuntament tots els resultats obtinguts, les mostres de Valdeperillo van mostrar de manera consistent indicis compatibles amb un major grau d'alteració que les mostres de Navajún. Les mostres de Navajún van presentar característiques més pròximes als valors teòrics esperats per a la pirita, mentre que les mostres de Valdeperillo van mostrar una major fragmentació, una densitat inferior i lleugeres diferències en la seva composició química. A més dels resultats experimentals, tot el projecte es va desenvolupar seguint principis bàsics de qualitat i traçabilitat utilitzats habitualment en laboratoris. Totes les dades experimentals van ser registrades immediatament després de cada assaig per garantir la traçabilitat dels resultats. Les mostres van romandre correctament identificades i etiquetades durant totes les etapes del projecte. Així mateix, el material utilitzat va ser netejat i revisat abans de cada pràctica per minimitzar possibles contaminacions i errors experimentals. Tot i que aquest treball es va desenvolupar en un entorn educatiu, es van aplicar principis inspirats en la norma ISO 17025 per afavorir la qualitat i la fiabilitat de les mesures. També es van seguir criteris d'organització i documentació compatibles amb els sistemes de gestió de qualitat descrits a la norma ISO 9001. D'altra banda, l'enfocament ambiental del projecte està alineat amb els principis de gestió ambiental recollits a la norma ISO 14001. Tanmateix, el projecte també va presentar diverses limitacions experimentals. Alguns assajos van estar condicionats per pèrdues de material, filtracions imperfectes o processos de dissolució incompleta. Aquestes limitacions obliguen a interpretar els resultats amb prudència i dins del context experimental en què van ser obtinguts. Els resultats obtinguts no permeten confirmar de manera directa l'existència de contaminació ambiental associada a l'antiga explotació minera. Tanmateix, sí que aporten evidències compatibles amb processos d'alteració química que continuen afectant la pirita present a la mina. La proximitat entre l'explotació minera i el barranc fa especialment interessant la realització de futurs estudis centrats en l'anàlisi de l'aigua i dels sediments a l'entorn. Aquests treballs permetrien avaluar amb més precisió si els processos observats al mineral tenen alguna repercussió detectable sobre el medi natural. El que va començar com la recerca d'una antiga mina abandonada va acabar convertint-se en un projecte experimental d'investigació. I encara que continuïn existint moltes preguntes obertes, els resultats obtinguts indiquen que la pirita de Valdeperillo continua experimentant processos d'alteració dècades després de l'abandonament de l'explotació. La investigació conclou aquí, però la història geològica i química de la mina probablement continua desenvolupant-se encara avui.